A veure, suposo que tots heu sentit parlar que en el funeral de la reina Isabel II d'Anglaterra, entre els escuts reials, hi havia una senyera catalana. Aquesta senyera, que hi havia al funeral de la reina d'Anglaterra, segons podem veure a la Weipen Wiki anglesa, són les armes de la Casa de Barcelona. Vale? Weipen en anglès significa blasó i vol dir escut d'armes. Aquesta imatge que ara veieu està extreta de la Weipen Wiki. S'hi poden veure clarament que les quatre barres o quatre pals que tots nosaltres coneixem són les armes de la Casa de Barcelona. A sota de les quatre barres hi llegim que la Casa de Barcelona són a la vegada comtes de Barcelona, comtes d'Urgell, comtes de Cerdanya, comtes de Besalú, prínceps de Girona i Catalunya, i hem de remarcar que en aquest escut hi diu que la Casa de Barcelona són els reis d'Aragó. Resseguint la pista del blasó que vàrem veure al funeral, aquest, de la reina d'Anglaterra, ens diuen els historiadors que aquest escut d'armes prové d'en Ramon Berenguer V, comte de Provença. Aquest va tenir una filla, Elionor de Provença, i aquesta filla es va casar amb el rei d'Anglaterra, Enric III. Ramon Berenguer V fou besnet de Ramon Berenguer IV, comte de Barcelona, i Ramon Berenguer V fou net del rei d'Aragó, Alfons el Cast. Les armes que veiem a la imatge estan posades en honor de Leonor de Provença. Vale. En aquesta imatge podeu comprovar com a dalt, en el cinquè escut, començant per la meva dreta, vale, i diu House of Barcelona, Provença. Aquest és l'escut d'armes que varen veure en el funeral de la reina Isabel II. Diu Casa de Barcelona, Provença. A sota de l'escut hi diu Cadet Branch, que vol dir la branca més jove o la branca posterior. Encara trobem a la Weipen Wiki anglesa una altra imatge interessant, que és la següent. Bueno, aquesta imatge ens assenyala la unió dinàstica del comtat de Barcelona amb el regne d'Aragó i es veu a les clares que l'escut d'armes triat per representar això que els historiadors anomenen la corona d'Aragó és l'escut de la Casa de Barcelona. I fixeu-vos també que, curiosament, la casa de Trastàmara, a baix, el tercer escut a la meva dreta, que eren tan castellans, resulta que feien servir una doble senyera catalana. Bé, arribat a aquest punt, jo em vaig preguntar com és que les armes d'un comte, els quatre pals, passen per davant de les armes d'un regne? I vaig cercar una mica per internet, arribant a trobar un llibre digitalitzat en llengua catalana a la Boston Public Library que porta per títol Cròniques d'Espanya fins ací no divulgades, escrit per en Miquel Carbonell, qui fou l'arxiver reial de Barcelona a l'època de Ferran II el Catòlic. El llibre està publicat l'any 1547 i és un llibre d'història. Aquest llibre, aquest és el llibre i el trobeu digitalitzat a la Boston Public Library. Aquest llibre, a la pàgina 104, en Miquel Carbonell, arxiver reial, ens fa saber que Dona Peronella va donar el regne d'Aragó. En aquesta imatge podeu veure el text. De la donació feta per Dona Peronella, regina d'Aragó i comtessa de Barcelona del regne d'Aragó. És a dir, va donar el regne d'Aragó. A qui va donar el regne? Llegeixo del llibre de Miquel Carbonell. Diu, abans de fer la descripció dels comtes de Barcelona a eterna memòria, vull ací descriure la donació feta per la dita dona Peronella, la del regne d'Aragó, la qual és ara unit, com dit és, amb el comtat de Barcelona, a la carta de la qual donació del regne d'Aragó comença sota aquesta forma. Aquesta que veieu a sota és la carta de la donació de Dona Peronella del Regne d'Aragó.
i està en llatí, jo l'he fet traduir, no? Vale. L'he posat en tres parts, no? Diu, és una traducció i però s'entén bé. Diu, a tothom volem que arribi la notícia que jo, Peronella, reina d'Aragó, jaient i treballant en el parc prop de Barcelona, concedeixo, dono i fermament declaro a l'infant que des del meu ventre, amb la voluntat de Déu, ha de continuar tot el regne d'Aragó amb tots els comtats i bisbats i abadies amb tot el pertanyent al mateix regne, igual com aquest, rei Alfons, fou anomenat amb altre nom, Alfons, rei de Castella, qui fou tutor i governador d'aquesta Peronella, Alfons, entre altres, en altres temps, millor hi va tenir a haver. I ara ve la part important, no? És a dir, a condició que el marit i senyor meu Ramon, comte de Barcelona, governi i tingui aquestes coses i posseixi íntegrament i amb poder sota l'imperi i dominació seva tot l'esmentat regne amb tot el que li sigui pertanyent per tot el temps de la seva vida i després de la seva mort romangui l'esmentat més amb un regne íntegrament en el meu fill ja esmentat, etc. Fet el document el dia abans de les nones d'abril, 4 d'abril de l'any 1152 de l'ascensió del Senyor. Bé, què ens diu Peronella? Bueno, ens diu diverses coses. El primer és que estava de part, estava de part, no sabia si seria nen o nena. Segon, ens diu que el regne els deixa els dos, el pare i el fill, perquè l'un va amb l'altre, l'un sense l'altre no va, o sigui, va l'un amb l'altre. Tercer, ens diu que tenia un tutor que era el rei d'Anglaterra era el tutor de la Peronella i es desfà d'aquest tutor en aquest moment, no? És a dir, passa, diguem que el rei de Castella era qui manava, entenc jo, a Peronella i en el regne d'Aragó. En aquest moment es desfà i ho posa tot de part del seu marit, Ramon Berenguer. I ens diu també, doncs, que és clar, que el comte de Barcelona no era cap subordinat perquè tenia el mateix rang que Peronella, perquè si no, no li donaria un regne. I per tant, i acabo, aquesta és la causa de que les armes de Ramon Berenguer IV, les de la Casa de Barcelona, esdevinguin les armes de l'anomenada Corona d'Aragó. Aquest és el tema. Finish. I ara ve...